Ahir es van acabar les classes i no tornaran a escola fins al 9 de gener. Mentrestant, les famílies cerquen opcions per gaudir del temps lliure i moltes escollien els parcs de Nadal que s'organitzen en gairebé tots els municipis del territori. Mora d'Ebre, per exemple, acaba d'inaugurar oficialment la seva 38a edició del seu parc i tot just fa escassament una hora que ha obert portes. S'ha instal·lat al pavelló municipal Roger Font i hi poden acudir els infants d'entre 3 i 14 anys. Quin ambient s'hi respira? Doncs un ambient molt divertit i molt eufòric, perquè avui el parc és gratuït i, per tant, hi han vingut un munt de nens i nenes. I és com, ens hem d'imaginar l'entrada de les rebaixes als centres comercials, doncs els nens i nenes entren igual en aquest pavelló municipal, on ja poden gaudir des d'ara i fins al gener de diverses activitats pensades per a poder divertir-se durant aquestes vacances de Nadal. És un dels parcs de Nadal més antics de les Terres de l'Ebre, amb més tradició, i que se celebra sempre en aquest espai emblemàtic de la capital de la comarca. Volem parlar amb el seu alcalde, amb el Rubén. Rubén, molt bona tarda. Suposo que satisfets d'aquesta obertura, on dèiem, la imatge sempre és aquesta, la que els xiquets i xiquetes estan concentrats a la porta per quan s'inaugura entrar ràpidament cap a les atraccions, no? Doncs sí, avui és el primer dia que obrim aquest parc, que bueno, ja ho veu com està, tot a ple rendiment, i bueno, la foto és la d'entrada tot a les 6 de la tarda, que és quan hem obert avui, i durant aquests dies pues, esperem que tots aquests nens i nenes de la població gaudissin de tot activitats i tots aquests bueno, infables que tenim aquí muntats i totes les activitats que els tenim preparades durant aquests dies. Alcalde, volem explicar-los als espectadors del Connecta 10 Comarques la història d'aquest parc de Nadal infantil. És un dels que té més història de les Terres de l'Ebre i és fruit de la sinergia col·laborativa entre l'Ajuntament i entitats d'aquí del municipi, perquè hi ha una entitat que gestiona aquest parc per encàrrec de l'Ajuntament des de fa molts anys, no? Correcte, és així. Ja portem, aquesta és la 37a edició, per tant, quasi ja bé, portem els 40 anys, ho hem estat col·laborant i participem sobretot doncs, amb tota l'entitat, l'Espai Treu Banya, que és qui ens organitza i ens acaba d'organitzar i de muntar totes aquestes activitats que cada dia les anem canviant i doncs aquest espectacle, no? Que cada dia doncs, fem una cosa diferent i aquest any és una temàtica dedicada als llibres i cada dia doncs, amb el tema del contacontes i això doncs, van fent aquestes activitats. Veiem un molt bon ambient, alcalde, si li sembla, anem caminant mentrestant cap aquí, així per apropiar i veiem una mica més com s'ho estan passant els xiquets i xiquetes, perquè és un parc que dèiem avui és gratuït, però després, per controlar l'aforament i també posar en valor l'esforç que hi ha per la infraestructura que s'ha muntat en aquest pavelló municipal, a les tardes tindran un preu de 3 euros, no? Sí, correcte. Durant aquests 9 dies que celebrem aquest parc, el que fem és fer una quantitat fixa o es pot fer un bono d'aquests dies per poder disfrutar i com a mínim tindré un preu molt assequible i controlar sobretot l'aforament, que és l'important. Alcalde, moltes gràcies per haver-nos acompanyat tan directe al Connecta 10 Comarques. Si volem parlar amb una de les coordinadores d'aquest parc, no sé si és molt complicat coordinar tantes activitats i tants xiquets i xiquetes avui, sobretot, que venen quasi tots. Bueno, bona tarda. Sí, la veritat és que és una tasca molt gran i molt important, però bueno, la veritat que pels nens del poble nosaltres fem el que convingui. Sí. Vosaltres formeu part d'una entitat que gestiona aquest parc des de fa molts anys. Sí. Qui sou l'entitat i com és la col·laboració amb l'Ajuntament? Bueno, doncs l'entitat fa més de 25 anys que existeix al poble i la veritat que ha anat passant de generació en generació entre la gent jove del poble, doncs que d'alguna manera estem vinculats a l'educació o simplement perquè ens agraden els infants, per molt que després professionalment ens hi dediquem. I bueno, d'uns als altres doncs, hem anat tirant endavant totes aquestes activitats i l'Ajuntament la veritat que sempre ens ha ajudat en la part econòmica, en la part de deixar-nos espais i sempre han sigut molt, molt generosos amb tot. Volem preguntar també, perquè justament ara estem veient imatges de les centenars de metres quadrats que ocupa el parc i la part de dalt d'aquest pavelló hi ha moltes manualitats que creieu vosaltres com a monitors i monitors. O sigui que feu una feina més de control d'accés a les atraccions i a dalt què s'hi pot fer? Doncs sempre hi ha un eix temàtic cada any el parc de Nadal. Aquest any són els contes tradicionals i bueno, doncs hi ha un taller que fan manualitats relacionades amb els contes, doncs la Caputxeta, el Pinotxo, el Patufet, totes aquestes històries de tota la vida. I a part doncs, també hi ha el típic taller de maquillatge, que és una tradició del parc, taller de fang, taller de reciclatge,
I bueno, una mica anem variant cada dia una manualitat diferent, però bàsicament és això, sí. Moltes gràcies per haver-nos també acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques. Anem cap aquí dins perquè, bueno, justament fa uns instants, quan l'Alessi s'inaugurava, veiem com moltes nens i nenes entraven, molts ja amb la cara pintada, venen fins aquí. Volem parlar amb un dels monitors d'aquest... Hola, bona tarda. Com viviu al Parc de Nadal els monitors i monitores que controleu l'accés i suposo que veu la felicitat dels xiquets i xiquetes estos dies? Com has dit, verdad? Com esteu vivint al parc? Com viviu la felicitat dels nens i nenes estos dies? Molt bé, amb moltes ganes de treballar i de veure els nens, que al final per això estem aquí. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques, un parc que estirà obert fins al dia abans de Reis i que els xiquets i xiquetes podran gaudir amb moltes atraccions i amb moltes activitats preparades i amb una sorpresa al mes de gener, perquè visitaran els patges reals aquest parc també, perquè els xiquets i xiquetes puguin entregar les cartes als Reis.